Més de 400 cantaires d'una vintena de corals es van trobar al pavelló de la Draga per celebrar els 50 anys de la coral Veus de l'Estany de Banyoles amb un concert conjunt. Desenes de persones van omplir el pavelló per assistir a l'espectacle, que va durar prop de 3 hores i en el que van repassar algunes de les cançons més cantades al llarg dels 50 anys. Per fer-ho, la coral banyolina va comptar amb la participació de cantaires de les corals amb les que més han col·laborat, que es van sumar algunes de les peces. Entre els temes que van sonar durant la tarda hi havia cançons tradicionals catalanes, habaneres, sardanes, temes de pel·lícules i, per exemple, les corals van interpretar El meu avi, Boig per tu, L'Empordà, Va pensiero o Paraules d'amor, entre d'altres. En total, 22 cançons que van portar els espectadors a fer un recorregut per la història de la coral banyolina. L'espectacle va comptar amb la participació d'entitats com la Colla de Gegants i Capgrossos de Banyoles, la Colla Sardanista, els Esperxats de l'Estany o les Bardensaire Fontcoberta, que van complementar algunes de les cançons amb les seves actuacions. Al final de l'espectacle, alguns dels antics cantaires de la coral van participar en la interpretació de Ajuntem les nostres veus, la cançó que Veus de l'Estany ha composat amb motiu del 50è aniversari. Com a colofó, la coral Veus de l'Estany va entregar una figura a cada coral en commemoració del 50è aniversari. Així mateix, la pròpia coral anfitriona i moltes de les corals van voler entregar un record a Carme Cornellà com a reconeixement per la seva feina al capdavant de Veus de l'Estany.